Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europe. Un escenari tan auster com aquest només s'explica per la crisi econòmica, que ha fet molt de mal, especialment a Grècia. Amb menys diners, menys publicitat i menys assistència és com acompleix 51 anys el Festival de Tessalònica. Hi ha hagut molts canvis, començant per un canvi en la direcció d'aquest festival i també amb un programa més reduït, que això sí, ha beneficiat els autors locals. El Festival Internacional de Tessalònica ha viscut enguany un retorn al cinema independent i ha vist com el programa de projeccions es retallava dràsticament. També hi ha hagut menys activitats paral·leles, però això no ha impedit que s'omplissin els cinemes. El renaixement del cinema nacional enmig d'una terrible crisi financera ha portat dues grans propostes en competició internacional a la pantalla. Una és Attenberg, de Tina Tsangari. És una història curiosa sobre com ens canvia la conducta quan algú que ens és proper s'enfronta a la mort. Yorgos Lanthimos, conegut per la seva faceta de director, ens sorprèn ara com a actor, i al seu costat, Ariane Labet, la millor actriu a Venècia. Ara bé, la pel·lícula està més a prop del teatre experimental que no pas de la ficció cinematogràfica. La Marina, de 23 anys, se sent molt propera al seu pare, que ara és a punt de morir com a conseqüència d'un càncer. Amb tot li ronden pel cap idees misantropes sobre el suïcidi i dubtes sobre la identitat sexual. I d'això últim se n'encarrega la seva amiga Bella. Totes dues, de fet, investigaran el món meravellós i misteriós de la fauna humana. L'altra proposta és Apnea, que amb una narrativa més convencional ens explica com el protagonista lluita per salvar la seva xicota, una activista detinguda en una missió per salvar uns dofins. També en competició crida l'atenció Limbo, de Maria Sodal. A grans trets, és un relat sobre la lluita per la pròpia dignitat d'una sueca exiliada a Trinidad. En llengua anglesa destaca ja fora de competició la pel·lícula The Imperialists Are Still Alive, de Zeina Durra, un relat sobre la vida d'un artista àrab després dels atemptats de l'11S a Nova York. També és interessant The Tree, un film australià certament sorprenent dirigit per Julie Bertuccelli. Charlotte Gainsbourg interpretarà una dona que s'imagina que l'esperit del seu difunt marit és a dins d'un gran arbre. D'entre les activitats paral·leles a les projeccions destaquen les classes magistrals. Tot i aquesta terrible crisi hi ha hagut directors importants i això ha fet que totes les jornades estiguessin plenes de gom a gom. Entre les seccions especials s'han inclòs molts programes destinats a la formació. Per exemple, la classe magistral del director croata Borijov Dovnikovic, tota una figura en el món de l'animació i un gran referent a l'escola de Zagreb. Ara ja retirat, ha fet una important repassada al cinema d'aquella regió d'Europa i els fets polítics que ha viscut des de la dècada dels 50. Un altre gran nom del moment, el tailandès Apichat Pongpera Setakul, ens ha regalat alguns secrets i intimitats de la seva obra mestra, l'Oncle Bunmi, però també ens ha permès descobrir algunes pel·lícules anteriors a la fama. Per exemple, aquest curtmetratge sobre drets humans, així com altres peces curtes, tot plegat des d'una posició molt sincera i propera, que ha seduït els assistents. Dues dones, Susan Bier i Dorota Ketzierkapska, han estat les encarregades de destapar tots els ets i uts de les seves darreres pel·lícules. In a Better World ja la coneixem de programes anteriors, però Yestem, del 2005, parla d'una temàtica igualment dura, un nen sense sostre que sobreviu com pot i amb el que pot. Una història que, malauradament, esdevé la realitat massa sovint a Polònia, país d'origen de la directora. Amb tot, aconsegueix un retrat vívid i ple de textures, amb la col·laboració també d'un habitual Arthur Reinhardt. El festival ha inclòs també una taula rodona titulada Grècia, el cinema entre fronteres. S'hi ha discutit aspectes força rellevants, com ara la recent explosió d'autors locals, cada cop més freqüents en festivals internacionals. Entre els ponents hi havia Alexis Alexiou, director de Tale 52, que va competir a Rotterdam el 2008 i en va sortir amb molt bons resultats. Una de les conclusions interessants a què han arribat és que aquest període d'inestabilitat política i econòmica ha animat els cineastes grecs a explicar històries. S'ha criticat que a Grècia no hi hagi cap escola de cinema potent, ja que els amants del cinema han hagut de trobar el seu propi camí. Finalment, la manca de finançament ha obligat a fer moltes pel·lícules de baix pressupost, però alhora els ha impulsat a ser creatius. Ara, però, cal seguir pensant en el futur. I el futur no sembla fàcil de moment. Grècia viu moments molt difícils i ha hagut de ser la primera economia de la Unió Europea a ser rescatada. Hi ha hagut manifestacions i protestes i el sector cinematogràfic també s'hi ha afegit.
Grècia, un país de cultura mil·lenària i bressol de la cultura mediterrània. Des de fa mesos és una de les zones més convulses d'Europa com a conseqüència de la crisi econòmica. Evidentment, els pressupostos queden retallats i l'executiu busca reduir despeses costi el que costi, i el cinema també se n'ha vist afectat. Davant d'això s'ha format una associació, la dels cineastes de Grècia, un grup organitzat que ja té un any de vida i que plega els directors amb més prestigi del país. A Tessalònica també hi ha tingut protagonisme i ha provat de boicotejar alguns actes per protestar per la manca de finançament. En tot aquest temps han aconseguit algunes millores, però són ínfimes en comparació a tot el que s'ha perdut. S'ha cancel·lat els premis de cinema estatals. Com a contrapartida, però, s'ha entrat una llei al Parlament que preveu ajudar els joves cineastes. Amb tot, caldrà veure com evoluciona el conflicte que viu el país i que podria estendre's a d'altres països d'Europa. Esperem que aquesta situació millori. De moment, si més no, la crisi econòmica ja serveix com a argument d'alguns documentals grecs. I per cert que nosaltres també us portem avui una selecció d'algunes de les pel·lícules gregues més transcendents. Never on Sunday és un clàssic en blanc i negre de Melina Mercouri. Parla sobre una prostituta que viu la vida sense preocupacions als Estats Units mentre proven de convèncer-la perquè porti una vida més moral. Tot plegat acompanyat d'una gran banda sonora composta per Manos Hatzidakis. Stella també és una pel·lícula de Melina Mercouri. Ens porta la història d'una dona que no vol estar amb un home. Més tràgica que còmica, ens permet descobrir unes vistes increïbles de l'Atenes dels 50. Rembetiko és la vida de la cantant Marika i el seu amant Babis. De fet, es basa en la història real de Marika Ninu i de Vasilis Tsitsanis. La pel·lícula, dirigida per Costas Ferris, comença a l'Àsia i segueix la Marika cap a Atenes, Tessalònica i els Estats Units. Al web del programa us hem preparat una selecció d'altres pel·lícules gregues o sobre Grècia que siguen interessants. Ara, però, les estrenes. La cartellera. Aventures en el desván ens trasllada al dia a dia d'unes joguines que viuen a unes golfes. La seva normalitat s'altera amb la desaparició d'una de les nines, així que munten tot un operatiu per rescatar-la. Coronel, inicie la operació No me olvides. Una història entranyable i innocent que ens arriba des de la República Txeca i que promet una bona tarda de cinema en família. Des de Noruega arriba La muntanya màgica. La història explica que hi ha un grup de noms que viuen a les muntanyes i que són els responsables de controlar el pas de la nit al dia. Ho fan amb una plata màgica que s'encarreguen de preservar. Però un grup de noms i d'humans roben aquesta plata i el món queda immers en la penombra. Però la petita princesa Blue Rose enfrontarà la por de sortir del món dels noms per recuperar el que han perdut. El último bailarín de Mao és l'adaptació de l'autobiografia de Li Kunshin. Ell és un jove que en plena revolució cultural xinesa abandona la pobresa del camp per perfeccionar la seva afició, la dansa. El cas és que Li aconsegueix una vida plena d'èxit personal i professional, però el conflicte diplomàtic entre la Xina i els Estats Units fa que s'hagi d'enfrontar a problemes emocionals. El màxim exponent del cinema polític, o sigui de crítica social, Jean-Luc Godard, torna a la càrrega amb Film Socialisme. Més que un film, es podria considerar un documental. En fi, com dirien els amics de les arts, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Deutschland. Burlesque és una de les cintes més esperades del moment. Christina Aguilera es posa a la pell d'una noia amb una veu privilegiada que va a Los Angeles per fer-se valdre. Allà es recolzarà en la Tess, una antiga ballarina interpretada per la mítica Cher. Aquesta complicitat, però, desfermarà l'enveja de la Nikki, la que fins ara era l'estrella del local. I al Cinemes Modern podràs veure... Per fi arriba a les pantalles, i també a les dels Modern, Tron Legacy, tota una aventura futurista. Balada triste de trompeta dona ales a la faceta terrorífica dels pallassos. Ens situem a l'Espanya del 1937. Els milicians recluten dos pallassos. Al principi no entenen la seva missió, però aviat alliberen la part més fosca de la seva personalitat. Ho deixem aquí per ara, només cal recordar-vos que per guanyar entrades podeu entrar novament al nostre web www.cineeurope.eu i provar sort. Com diuen els grecs, kalitugias, toca-lo, és a dir, molta sort, que vagi bé.